i entreu a passejar. Els seus passejos es tornen complicats, amb la seva vareta. Tot està xupat. Hem fet molts amics, un gat, un pop i un ocell que fa. Així van començar les nostres aventures. Les aventures del mag Polilla! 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 Capítol 1. El gosset està malalt. Gos! Gos! Tinc un problema! Hi ha un munt de tomàquets a l'hort! M'has d'ajudar! A més, volia fer una salsa, però com els tomàquets no entraven, he fet un conjunt per fer gran la olla. I s'han fet grans els tomàquets! Gosset, m'escoltes? Ai, Sushi, que pesat. Ai, quin fred. Com és que no vens, gosset? Estic malalt. Estàs malalt o et fas el malalt per no venir a l'hort? Estic molt malalt. Ui, doncs quina pena. Avui just volia anar al Pipicant de la ciutat, el teu parc per gossos preferit. Però si estàs malalt, ja aniré tirant jo sol. Què? Ui, em trobo molt millor. Oh, quina energia. Uah, quin tia. Gosset, espera! Que no podem anar avui al Pipicant. Hi ha un munt de treball a l'hort. Només t'estava ficant a prova per veure si era veritat el que em deies. Bueno, mala sort. Vinga, anem. Doncs, què fem amb els tomàquets? Doncs bueno, ja ho pensarem. Ja farem pots, en penjarem uns quants, uns altres els secarem al sol. Tot això, quan tornem, t'ajudo. Vinga, vale. Des de quan estic lligat amb la corretja? És un truc de màgia que utilitzava el meu avi per caçar, però jo sempre l'utilitzo amb tu. Treu-la, que em veuran els meus amics. Vale, fins ara em vaig al banco de... no em pixis. Hola, és el gosset de la muntanya. És gosset de la muntanya. Tot bé, per sort, igual que sempre. Què fas? Que m'olores el cul? Ai, quin mal d'esquena que tinc. S'ha ficat de peu! Correu! Què ha passat? No veig res amb aquests pèls al cap. No caiguis a la font. Atxa! Espera, no estiris. Ara. Vine, gosset! Vai. Atxa! Gosset, t'ha picat l'aranya de casa. Gosset, anem a un bosc on hi ha moltes flors. Allí et donaré una flor medicinal i et podràs curar. Clar, per això em vas fer a mi netejar les telaranyes, no? Te'n recordes? Ara agafa aquesta escombra i neteja les telaranyes. Per què jo? Jo no recordo tal cosa. Però no podíem viure així, rodejats de telaranya. A més, algun dels dos ho tenia que fer. Vinga, gosset, entra al portal. Som-hi! No, gosset, estornuda cap a dins del portal! Estornuda cap a dins del portal! Estornuda! Mira, gosset, aquí està la flor que et curarà i deixaràs de treure telaranyes. T'has menjat la flor morada?
Sí, deliciosa. Aquesta et tornarà al teu color. Nyam, nyam. I aquesta et curarà de la picada d'aranya. Gràcies. Bueno, estàs bé? Sí, em trobo molt millor. Doncs hem d'anar a l'hort. Oh, hi ha un munt de tomàquets a casa. Fi!